Ja està gravant, Vull dir, ja tallaré. Bueno, Gemma, primer que tot, benvinguda. Moltes gràcies per col·laborar amb nosaltres. I aquest any volem parlar i posar una mica la veu i la mirada en les feines de cura. Ja ha sigut un tema que s'ha donat per molt durant aquesta pandèmia. Molta gent fa moltes hores de més perquè no tenim sanitaris, no tenim metges ni tenim infermeres. Jo em dic Gemma Moratalla, tinc 56 anys, soc metge de família, però mai he treballat com a metge de família, sempre he treballat dins d'urgències, tant mèdiques com de traumatologia, i visc que tinc 3 fills, visc amb el meu marit i amb 3 dels meus fills. Ara fa pocs mesos la gran ha marxat, en aquells moments d'inici de la pandèmia vivíem amb 3 dels meus fills. A urgències tenim diversos nivells. A medicina hi ha un nivell de patologia més lleu, que en el moment de la pandèmia es va intentar tancar o minimitzar, perquè el que rebien bàsicament eren pacients respiratoris, i llavors vam adaptar tota una zona per pacients tipus Covid, que és on estava jo. Teníem una zona amb malalts més greus i una zona amb malalts una miqueta més lleus. I bé, tots aquells dies vaig estar a la zona de malalts greus Covid. En aquell moment, quan van començar, es va incrementar de forma molt ràpida, va començar a venir-ne algun, però al cap de pocs dies, bàsicament tot era Covid, perquè l'altra resta de patologies la gent es quedava més a casa o la gent realment no venia per por. Un volum de feina excessiu, no ens hi cabien els malalts, molta angoixa perquè els malalts que arribaven arribaven malalts molt i molt greus. Com ha sortit a tots els medis de comunicació, sabeu que no hi havia respiradors, en aquell moment tot era nou, cada dia canviàvem una mica el protocol de la medicació que havíem de donar. De fet, cada dia es revisava i s'enviava des del mateix servei al cap clínic. Una doctora que és cap clínic, ella ens feia cada dia un resum de les millores que podien haver-hi o dels canvis que sortien d'estudis o d'un altre hospital que deia en lloc de posar això, millor posem l'altre inicialment, i això cada dia anava canviant. De ser que en aquell moment no hi havia EPIs suficients, havíem de discutir per les mascaretes contínuament, perquè no n'hi havia, i llavors pretenien que les utilitzessin 3 dies seguits, quan les mascaretes tenien una vida de 6 hores. Vull dir que, malgrat tot això, jo va arribar un moment que em vaig trobar malament, vaig començar a fer calfreds i febre un dia, i em vaig infectar per Covid. L'esforç que va fer tothom, o que ha fet tothom durant aquesta pandèmia, sobretot a l'inici en l'hospital, en l'hospital en concret, va ser brutal, perquè tots els serveis es van haver d'adaptar. Es va tancar la cirurgia, es van tancar les consultes externes, tothom veia Covid, hi havia equips fets per traumatòleg, oftalmòleg i digestòleg que veien Covid i que després comentaven amb el metge internista, perquè un traumatòleg no en té ni idea, per exemple, o un oftalmòleg, però era la manera de col·laborar. Va passar això que et dic, tota la gent es va abocar a ajudar o a fer més hores que s'havien de fer, o a estar en serveis que no eren els seus per donar un cop de mà, i la gestió d'això va ser aquesta. Jo crec que les persones que ens dediquem a això són persones d'alguna manera no especial, sinó que sí que tenim una facilitat per ajudar, o que volem ajudar, o que volem estar allà. Tots els meus companys, ningú deia que no a fer més hores, o ningú deia que no a estar en llocs que no et pertocaven, perquè era una situació
increïble, que no havia viscut mai ningú. I jo crec que ens vam cuidar molt poc en aquell moment. Jo crec que aquí s'ha notat molt la manca de diners o de donar diners per la sanitat. La sanitat està en una forma precària des de fa molts anys i jo crec que això ho ha posat a sobre de la taula. Ha quedat clar que estem en precari perquè hi ha falta d'infermeres, hi ha falta de metges i hi ha falta de tot, de llits i de tot. I en una situació com aquesta, això ha quedat més que claríssim. I sí que això crec que la societat, tota la gent hauria de demanar-ho, no només els sanitaris, sinó que tothom hauria de sortir al carrer a exigir-ho, no a demanar-ho, perquè no pot ser que un país com aquest ens haguem trobat que no teníem respiradors o no teníem ni mascaretes, o sigui, això no pot ser, o no teníem personal, o no tenim personal per mantindre tot això. A hores d'ara ha passat un any i tenim tots els professionals molt cansats, molt esgotats i no tenim recanvi. Vull dir, això és així, hi ha molta gent que està de baixa encara i que s'han de duplicar els esforços o gent que està fent moltes hores, molta gent fa moltes hores de més perquè no tenim sanitaris, no tenim metges ni tenim infermeres. I en quant a nivell psicològic, doncs sí que és veritat que no s'ha tingut mai en compte massa la feina dels metges o d'infermeres també, o d'auxiliars també, si vols. Són feines que a vegades psicològicament són molt dures, en situacions molt estressants i que no hi ha un recolzament. De fet, es demana que hi hagi psicòlegs, però psicòlegs dins de la pública, no que tinguis que anar a la privada. Hi ha una manca gravíssima en aquest país d'això i crec que també és una cosa que hauríem de millorar. I la veritat és que a última hora les dones que a més en el món sanitari cada vegada són més, doncs no se'ns té, per dir-ho d'alguna manera, en compte absolutament res. Si hi hagués una igualtat completa estaria bé, però és que no és així. Perquè jo a vegades que hi ha gent que em diu però jo amb el meu àmbit no, el meu àmbit no és així, no hi ha un masclisme tan d'allò. Bueno, però és que el món no és el teu àmbit. I segur que en el teu tampoc és un 50 i un 50, seguríssim, perquè tenim una càrrega d'anys d'educació, que això no es volatilitza d'un plomazo, que es diu, no? Això és una cosa que costa molt evolucionar això. I llavors s'ha d'anar fent a poc, però el que passa és que sí que hi ha àmbits familiars que són diferents o tu t'envoltes d'una gent que més o menys és com tu, però quan surts d'aquest petita bombolla la resta no té res a veure. I igualtat no n'hi ha, és que és així, encara no, s'ha millorat molt, sí, s'ha avançat també, però ni de broma.